Autoescola Carrasco posa a la vostra disposició cursos intensius en horari especial de carnet de cotxe. Ves i pregunta els preus, perquè ara pots aconseguir el teu carnet de ciclomotor, de moto, de cotxe, de camió i també cursos de carretilla elevadora i de manipulador d'aliments, que és tan important per aconseguir últimament moltes feines. Autoescola Carrasco patrocina la secció audiovisual de la teua ràdio. I bé, jo volia donar avui les gràcies a Paco Jaén, que és el germà major de la confraria de Nostra Senyora de la Soledat, de Monover, perquè ens ha fet arribar aquesta magnífica revista, que és la revista que van presentar este cap de setmana per el seu 75 aniversari, la revista anual. És la número 15, l'edició número 15, i està molt bé. Jo recomano que pugueu fer-li una ullada perquè són 80 pàgines, prop de 80 pàgines, a tot color, amb molts articles interessants d'aquesta confraria, del 75 aniversari, i amb persones tant de la confraria com investigadors professionals de la universitat en matèria cultural i artística. No vos ho penseu? Ja sabeu que podeu veure-la i que està ja a l'abast de qualsevol. I no oblideu tampoc que la teua ràdio sempre vos acompanya perquè ens porteu a la butxaca.